La sobreinformació que tenim moltes vegades confusa és el que fa dubtar a la població i també pot ser la falta de matèria actualitzada en quant a nutrició dintre dels propis sistemes del sistema de salut. I penso que és una clau perquè si els equips d'atenció primària o el propi centre d'atenció primària, que és on ve tothom, si podem o fer possible entregar aquesta informació, donar aquest suport a la població, doncs segurament s'anirà una formació molt més contrastada, molt més segura, no? I és una mica en el que estem treballant també, en actualitzar a tot l'equip en matèria de nutrició. Fent recerca col·laborativa entre la resta dels professionals sanitaris. Ara mateix estem també creant material d'alimentació actualitzat per tal de també ampliar aquest coneixement a la resta de l'equip d'atenció primària. I trobo que aquesta formació, més la col·laboració amb ells en quant a recerca, projectes de recerca que se puguen fer en conjunt, també van a poder ajudar, en definitiva, a donar suport a la població. Per tant, penso que el que nosaltres sabem, no? El que nosaltres podem aportar i el que ells ens poden aportar, penso que entre tots anem a sumar a tenir una, no? Que la societat o la nostra, els ciutadans puguen gaudir d'una millor salut i qualitat de vida. Honestament, les quatre dietistes nutricionistes que estem a Terres de l'Ebre estem encantadíssimes pel suport i sobretot com ens han obert els braços a que, ostres, som una figura nova, que estàvem ahí, que volíem entrar per a poder donar suport perquè sabíem que podíem no? suportar o acompanyar també els altres tractaments que s'estan fent, i la veritat és que ens estan permetent que això fos, que siga possible, i penso que aquesta facilitat és la que també facilita el treball en conjunt entre tots els professionals.